doncs, a les persones que avui ens acompanyen, perquè és... En aquest sentit, doncs, dius doncs, que avui el que fem és posar en marxa aquesta comissió de seguiment, aquesta comissió de seguiment de planejament urbanístic i de les inversions que farem. Avui el que volem, bàsicament, avui, aquí, i constituir aquest espai, que esperem que sigui un espai de diàleg i entesa, el planejament doncs, no s'acaba doncs, de desenvolupar, doncs, què anem fent en el metastat. Venim de Vallcarca i hi ha la previsió d'un gran, d'una gran zona verda que s'acaba amb una peça d'equipament que està tocada a la casa Comas. Després hi havia la previsió de la remodelació de tota una sèrie de peces de Vallcarca que en aquests moments estan en execució i que l'Àlex us comentarà en quin estadi estan. A la banda Llobregat o la banda dreta pujant per l'avinguda de Vallcarca hi havia la previsió de dues unitats d'actuació, una d'elles que és d'iniciativa privada i la resta que hi havien previst una sèrie d'habitatges públic, una sèrie d'habitatges de protecció que havia de fer el patronat, amb la previsió d'un vial que des de l'avinguda de Vallcarca havia de connectar el viaduc. Com sabeu, hi ha dos tipus d'àmbits on es treballa. Un que és l'actuació aïllada i l'altre el que anomenem unitats d'actuació. El que és una actuació aïllada són aquells espais on la iniciativa és 100% responsabilitat i execució de l'Ajuntament de Barcelona a través d'un procés d'expropiació. Aquesta actuació a data d'avui està executada parcialment. De tot això que tenim aquí, de tot aquest àmbit que tenim aquí, jo sé, som conscients, l'Ajuntament és conscient de que aquesta pastilla és una de les pastilles que més suggerències genera una nova ordenació d'aquest espai, ens permet, perquè hi ha altres elements que venen incorporats a petició del govern, a petició del districte, com és la incorporació d'un poliesportiu, per exemple, o com és l'ordenació. El conflicte que hi havia amb la previsió d'aquell vial que anava des d'Avinguda Vallcarca fins al pont de Vallcarca, tots ho coneixeu molt millor que jo, hi ha una diferència de metres molt important i per tant era un vial molt agressiu amb aquest entorn. Dibuixar, perquè el que no volem fer és plantejar-vos una proposta tancada, d'acord? I per això avui teniu aquí un dibuix del que seria la unitat d'actuació, no és ni... és un plantejament, la unitat d'actuació sense sostre. Aquí sí que veieu dibuixats els edificis de planta més 4, aquests que són de promoció pública. Fins ara s'ha comentat l'àmbit de planejament i de gestió de sòl, que és l'àmbit que correspon més a l'àmbit urbà i a la Bursa, i per tant des del districte el que ens correspon i el que és més la nostra competència, més directa i més indefugible, diguem, és el manteniment del dia a dia d'aquest espai. I per tant hem anat plantejant un tractament d'urbanització més o menys provisional, però que fos digne i que permetés que no fossin solars abandonats com havien sigut fins ara, sinó que fossin ja solars integrats en el propi barri. Aquí la proposta és diferent en funció dels dos solars. El solar de l'antiga Castella Blanca entenem que és un solar que està qualificat a zona verda, que acabarà de tenir sentit quan recuperem tot aquest corredor verd que abans s'ha explicat al llarg de l'avinguda de Vallcarca, però ara en aquests moments és un solar dur, envoltat d'una vialitat molt concorreguda, amb molt trànsit i passen autobusos, i per tant plantegem una urbanització molt senzilla, bastant austera. I després hi ha l'altre tractament, el tractament d'aquest altre solar d'aquí, la part posterior d'aquesta residència de gent gran, que és un solar que sí que li donem un tractament, una urbanització molt més com a lloc d'estada, molt més com un lloc tranquil, on s'hi ha de poder fer vida. Venia a ser una continuació de la part alta de la plaça de Ceps, que és una plaça que funciona molt bé, que està molt concorreguda. Aquí el programa que hem plantejat és un programa mixte, que l'hem estat treballant amb els veïns. A la part superior d'aquesta peça, d'aquest solar, proposem la construcció provisional d'unes peces de petanca. Aquesta proposta des del districte la fem perquè necessitem reallotjar provisionalment les peces de petanca del carrer Mañón quan, a partir del 2014, s'inicien les obres de construcció de l'aparcament de Menéndez Pelayo. I entre l'espai de jocs infantils i l'espai de les petanques, al mig, com a espai d'unió, de trobada, proposem la instal·lació d'un quiosc bar d'usos diurns, és un bar, és un quiosc que es treu a concessió per part de Parcs Jardins
i que hi ha un operador que el gestionarà d'acord amb les condicions que li donem des de l'Ajuntament. Y tercero, como a cualquier cosa que uno se opone está bien dar una alternativa, yo le voy a dar una alternativa. No sé si será posible, pero al menos lo voy a intentar. Donde está la pista de básquet, al lado derecho está el huerto que han puesto. En el lado izquierdo había, y digo había, actualmente todavía hay trigo totalmente seco y un espacio nada agradable de ver ahora mismo. ¿Por qué no trasladar estas petancas a esa zona? No acabo de ver la no posibilidad. Y por otro lado, es que me planteo también otra cuestión. Sí que se nos ha dicho las razones, un poco convincentes. Hay cuatro pistas de petanca en la Plaza Lesseps y utilizadas pues casi una o como mucho dos. Hombre, ¿por qué provisionalmente no pueden estos señores utilizar esas pistas? Revisar només aquest sector crec que és empobrir el barri, totalment empobrir el barri. Després recordo que tu em vas comentar, és que el barri canviarà tant que la centralitat del barri canviarà. Doncs jo la continuo veient exactament igual, la centralitat del barri. Bé, tenim la gran sort, perquè nosaltres sí que coneixem el territori, nosaltres vivim el territori, nosaltres el trepitgem cada dia, vosaltres no. Jo crec que no sé de quina manera és de fer un barri, és que no ho he vist mai això, de fer un barri, vull dir, a esquenes, volem veure que sí, que esteu disposats a canviar, a millorar, etc etc, però a mi em dóna la sensació que continua sent tot igual. I per tant, el que volem fer és oferir nosaltres un consens de criteris. Per tant, en primer lloc, el que proposem és analitzar el barri amb indicadors de sostenibilitat urbana, per exemple, o altres indicadors que nosaltres estem treballant des de l'aula. A partir de l'anàlisi, i per tant s'ha fet una maqueta, i aquest serà l'objectiu, i justament demà presentem la maqueta del barri existent a tot el veïnat, estan tots habitats. S'ha invitat la convocatòria, és demà a les 6:30-7, i a més hi haurà tot un procés d'explicació justament de metodologies de treball per com poder treballar entre polítics, tècnics i ciutadans. I tenim, coneixem metodologies i us volem les proposar si voleu escoltar-nos. Per tant, una vegada analitzar que el que fem, i estem tots d'acord, si pot ser que estiguem tots més o menys d'acord amb el que volem fer en aquell espai. I sí que ens demanem, això sí, i això va sentir, diguéssim, identificat qui sigui, que sobretot quan és terreny municipal, sí que us demanem que cada anada la mà nostra, especialment a l'hora de fer-ho, conjuntament, però que tot passi, doncs, evidentment, per arribar a un acord, perquè això sí que nosaltres estarem municipal i, evidentment, a dels privats també estaria bé que fos així, perquè no haguéssim d'anar després a desmuntar coses que no volem.